Som veterinari. Ho he volgut ser des que tenc memòria. Cada dia vaig a fer feina i el cap de setmana m'agrada anar d'excursió amb la llesca, la cussa. Normalment a llocs a prop de la mà. I vaig amb amics o tot sol, a vegades amb ma mare. Visc a fora vila i també tenc la casa que havia somiat. Amb un hort i un safareig. Però avui serà el darrer dia que faré res de tot això. Perquè avui me moriré. Veig com cada vegada aquesta illa queda més encimentada i bruta, i això me desespera. No sé cap on anem. Durant anys han lluitat per salvar-nos, però ja estic cansat. Ha arribat l'hora de acceptar que ja no hi podem fer res, i per quedar aquí, amb pena, m'estic més per aquí. Fa 6 anys vaig construir ca meva, i fa 8 mesos que repiartes on hi diu que la construcció és il·legal. Exigim-me que parteixi. No, és il·legal. I per molt que ho demostri, l'Ajuntament no cedeix. A la carta també hi diu que dia 15 de març comencen les obres per fer-hi un agroturisme, a ca meva, i que en cas de no haver deixat la propietat, a la data assenyalada, hi intervendran els jutjats. Sé que aquí hi deia la meva xarxa, els meus amics, ma mare, la meva cussa, aquesta casa. I deixo una vida. Espero que m'ho perdonin quan trobin la calma per fer-ho. I també espero que entenguin que realment no ho puc suportar més. Fa un any vaig intentar morir-me. Estava a punt de perdre la casa on m'havia construït la vida que volia acabar. M'angoixava terriblement pensar en viure aquí després del llegat que mos havien deixat les generacions anteriors. Però sé que és imprescindible seguir lluitant per tot el que me feia voler morir. No vull deixar de fer el que m'agrada. Fer la meva feina, cuinar, sembrar sort, estar amb la gent que estim, bussetjar de mà gran. Ara entenc què és el que m'allí aquí. Si me demanes si som feliç, te diré que no, i potser demà tampoc ho seré. O sí, però l'única manera de saber-ho és ser-hi.